Benvinguts a La Història té veu, on viatgem en el temps per conèixer personatges fascinants que han canviat la història del món. Avui la nostra màquina del temps ens portarà a Itàlia, en ple Renaixement. Una època en què la gent va tornar a interessar-se per aprendre, descobrir i innovar a l'art, la ciència i la vida en general. Allà coneixerem Galileu Galilei, físic, matemàtic, astrònom, un home tan curiós que va canviar per sempre la manera de mirar el cel. Només em queda ajustar la màquina del temps a l'any 1609 i enlairem! Bé, et vaig explicant pel camí. Galileu va néixer el 1564 a Pisa, exacte, la ciutat coneguda per la Torre Inclinada. Segur que l'has vist mai. Aquesta època, a mitjans del segle XVI, era una etapa de grans progressos. Els exploradors navegaven per mars desconeguts, els artistes pintaven obres immortals i els científics començaven a posar en dubte les idees antigues. El pare de Galileu era músic i matemàtic i gràcies a això, des de ben petit, va aprendre a estimar aquestes matèries. Sabies que Galileu va començar a estudiar medicina a la Universitat de Pisa, però aviat va descobrir que això no era el seu? El que realment li fascinaven eren els números, els experiments i les estrelles. Estem a punt d'arribar! Bé, ja sóc aquí. Pisa fa olor de pa acabat de fer i formatge parmesà. I jo sense esmorzar. I aquí el tenim, envoltat d'instruments, llibres i imatges de l'espai. El gran Galileu Galilei. Un plaer conèixer-te. Benvingut, viatger del futur. Vols mirar el cel amb mi a través d'aquest telescopi? T'asseguro que no ho tornaràs a veure igual. És clar que sí. Però abans, et puc fer unes preguntes? Tinc molta curiositat per aquesta època i per la teva vida. Clar que sí, noi, clar que sí. Pregunta tranquil i en acabar veurem junts les estrelles. Galileu, explica'ns, com va ser la teva infància? Sóc el major de 6 germans. Des de jove m'agrada construir coses, fer experiments i observar el món. També vaig heretar del meu pare el gust per la música. M'encantava tocar el llaüt, aquest tipus de guitarra tan particular. M'agradava molt més que estudiar. I després el meu pare em renyava per això. Vaig començar a estudiar medicina a la Universitat de Pisa, però aviat em vaig adonar que la meva veritable passió eren les matemàtiques i la física. Així que vaig canviar de carrera i vaig aconseguir graduar-me. O sigui que ja des de petit eres curiós i una mica entremaliat. Com va continuar la teva història després de graduar-te? Doncs vaig aconseguir ser professor de la Universitat de Pisa. Allà em vaig proposar que les meves classes mai no assumiríem com a cert res que no tingués una explicació ben raonada. Sona difícil, però en realitat és molt senzill. Crec que no s'ha d'acceptar res com a veritable si no té una explicació lògica i comprovable. Molts em van criticar per això. Saps una cosa, Galileu? Aquest pensament teu que van criticar avui és la base del mètode científic. Què et sembla? Què és això, estimat viatger? El mètode científic és una manera d'aprendre sobre el món. Primer observem una cosa, després ens fem una pregunta, després provem idees amb experiments i al final veiem si la resposta que trobem és correcta. Increïble! Quina felicitat! Ja sabia que aquesta era la manera correcta d'estudiar el món que ens envolta. M'han tornat boig per moltes coses, però jo he seguit pensant i investigant. I a quins altres reptes o crítiques t'has enfrontat? A molts. Les meves idees xoquen amb allò que ensenyen les autoritats d'aquesta època. Per exemple, diuen que els cossos cauen més ràpids i són més pesats. Però jo he demostrat que no és cert. Tots els objectes cauen a la mateixa velocitat si no hi ha aire que els freni. Aquest és el famós experiment de la Torre de Pisa? Alguns diuen que vaig deixar anar 2 boles de diferent pes des del més alt de la torre i que van arribar a terra al mateix temps. No diré si ho vaig fer per no ficar-me en més problemes, però sí que puc dir que vaig comprovar que el pes no canviava la velocitat de la caiguda. Uau, que curiós! I després va arribar el teu telescopi. Sí, no ho vaig inventar jo, però ho vaig millorar moltíssim. Amb ell vaig descobrir que la Lluna té muntanyes, que el Sol té taques fosques, que Venus té fases
i per això veiem diferents porcions il·luminades pel Sol, i que Júpiter té 4 llunes. Això demostrava, escolta bé, noi, que la Terra no era el centre de tot com molts creia. Oh, no! Això va haver de generar uns quants problemes, oi? Exacte. Donar suport a la teoria que diu que la Terra gira al voltant del Sol m'ha provocat enfrontaments amb les autoritats religioses. És massa revolucionari. He tingut alguns problemes. He acabat anant a judici i m'han obligat a quedar-me a casa. Tampoc no m'han permès continuar divulgant les meves idees i descobriments. Però jo sempre he cregut en Déu i també en la ciència. Quina valentia! I a més del telescopi, quines altres coses has descobert o inventat? Em sento orgullós d'haver creat el compàs geomètric i militar, que serveix per fer càlculs complicats, com ara mesurar distàncies o planejar trets d'artilleria. És com una regla especial amb què es poden fer molts càlculs sense fer servir paper. També he escrit llibres en què explico el moviment dels cossos i com funciona la física amb una visió nova per aquesta època. També vaig crear el termoscopi, que serveix per... Mostrar els canvis de temperatura, oi? Saps que el teu termoscopi va ser la base per un altre instrument del futur, anomenat termòmetre? Sí que has influït en el món on jo visc avui. De veritat? Increïble! M'alegra molt saber que els meus descobriments han servit per l'avenç de la ciència. Moltes gràcies, moltes gràcies. Si el meu pensament ha contribuït que la ciència avanci, llavors tot ha valgut la pena. Crec que sóc jo qui t'ha de donar les gràcies, Galileu. Digues-me, quin missatge els enviaries als nens i nenes del meu temps? Els diria que mai deixin d'observar, experimentar i fer-se preguntes. L'univers és ple de misteris i cadascun, si es resol, pot portar-te a descobrir alguna cosa nova. També els diria que no tinguin por d'equivocar-se. Dels errors també se n'aprèn. I finalment, que creguin en ells mateixos i en les seves idees, que no es rendeixin si altres no els comprenen al principi. La veritat sempre troba el seu camí. Moltes gràcies, Galileu. I gràcies per les teves meravelloses contribucions. M'ha encantat conversar amb tu avui. Abans que te'n vagis, hem de veure les estrelles. Cert, que emocionant. Mira, aquestes són les 4 llunes de Júpiter. 1, 2, 3 i 4. Uau! Ha estat al·lucinant. Gran Galileu, gràcies per mostrar-me una mica del teu fascinant món. Bon viatge, amic viatger. Espero haver despertat la teva curiositat. Recorda't de mi cada vegada que miris al cel. Avui hem conegut Galileu Galilei, un personatge molt curiós des de petit, que va créixer en el Renaixement i es va convertir en el pare de la ciència moderna. Aquest gran inventor es va enfrontar a grans reptes, però, gràcies a la seva manera de pensar, va canviar la història per sempre. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge al passat. Properament coneixerem un altre personatge que va deixar empremta. No us perdeu el següent capítol de La història té veu.